Bé, una proposta que no sol ser habitual aquí a Catalunya, però que sí que és molt habitual en altres països, és la d'acompanyar els vins dolços fora de les postres. Aquí tenim costum de sempre acompanyar o de fer anar de la mà de vins dolços amb postres, no? I no tindria sempre per què ser així en altres alternatives. Exacte, anar a buscar una mica el contrast a l'hora de maridar un menjar amb el vi és una bona opció, perquè de fet aquí tenim un Moscato d'Asti, que és un moscatell de la zona del Piemonte, d'Itàlia, que bueno, amb un menjar salat com pot ser el foie, en aquest cas, funciona molt bé. Primer perquè busquem aquest contrast i després perquè tant el carbònic que porta aquest vi com el dolç doncs ens netejarà el paladar. I per altra banda és un vi que també funciona molt bé amb aperitius, no sé si estàs d'acord. I tant, bé, jo crec que aquest punt de sucre i el carbònic, però sobretot el sucre, estimula molt la gana. Exacte. I això, una copeta a les 12:30 prenent-te una torradeta amb foie o una miqueta de formatget i segur que t'estimula la gana per passar a dinar, no? Però és que fins i tot amb primers plats podríem ser atrevits i combinar-ho amb alguns primers plats Exacte. Més àcids, jugar com per exemple mica. Un gazpacho, no? Sí. Que té molta acidesa i contrarrestes l'acidesa d'un gazpacho, no? Efectivament. És una molt bona opció, jo penso que sí, que bueno, hem de provar coses diferents. Experimentar, i tant. Molt bé, pues, salut.